felicitat davant meu. El silenci, només trencat per les fresques onades. I aquells 5 minuts van ser tota la vida. T'ho juro. És l'època de les tos, de la tos, i tinc una gripa al dia d'escant. D'ara també està malament, una infecció respiratòria aguda. La bruixa m'ha dit moltes coses. Així si continuo. Vaig perdre moltes ocasions. Però vaig escriure fa temps que la vida és meravellosa. La vida és meravellosa. No plorarem. Jo no ploraré. La vida és meravellosa. I qui no ho sap apreciar, pitjor per ell o per ella. No ens entenem, siguis qui siguis. Esses veles azules. També monàrquiques. Ya ves, corría sangre azul por tus venas, por las mías, roja, roja, roja. ¿Le has contado la verdad a él? Él debe permanecer ignorante de todo. Él, que para que ella sea flamenco y no es eso, bendición de un hombre. Él te mantiene y tú mantienes a R a través de L. Pero oye, me dijo muchas cosas. Estoy tranquilo y en paz. Termino aquí. Sed buenos. Y lo voy a hacer siempre. Por pasar